Hola a tots i a totes. No podia deixar d'aprofitar este vídeo per a donar-vos una afectuosa salutació a tots els que esteu darrere, a tots els que heu preparat les vostres obres i anem a veure gràcies a aquestes projeccions. I sobretot per a donar-vos les gràcies un any més, perquè esteu darrere de que puguem celebrar la 23 més una edició de la mostra de teatre escolar. I això no és motiu més que d'agraïment a cada una de les persones que esteu darrere, com són tots els professors i professores que estan dedicant-vos cada minut per a poder preparar aquestes obres, a tot l'alumnat que també sou els artistes, els actors i les actrius, i a totes les persones que estan organitzant aquesta mostra des de fa tants anys i a pesar de les circumstàncies ahí continuen. I la veritat que també volia aprofitar per a dir que espere que l'any que ve puguem veure-nos les cares. Això seria molt bona senyal i poder celebrar la mostra com estàvem acostumats a fer-ho. I com he dit, és un privilegi per a la nostra ciutat, és un privilegi per a la cultura d'aquesta localitat i per a la cultura escolar, que puguem continuar fent teatre i projectar-lo, encara que siga poder veure-lo des de les nostres cases i quan puguem, que espero que siga molt prompte, puguem veure-lo en persona i en directe, com estàvem acostumats a fer-ho. I per últim m'agradaria desitjar-vos uns dies màgics, perquè al final el teatre és això, és màgia, la màgia de poder transportar-vos amb les històries, amb els protagonistes, amb la diversió, perquè la diversió també és molt important, i sobretot disfruteu moltíssim, no només els protagonistes que aneu a actuar, sinó tots els espectadors que estem i estarem darrere de totes les obres. I com ja és tradició, ara sí queda inaugurada la 23 més una mostra de teatre escolar. Moltes gràcies a tots i a totes. Hola! M'heu pillat calfant motors per a la mostra de teatre escolar. Bé, jo soc Tatiana, soc de Cucurucú Teatre i vull donar-vos la benvinguda a la 23 més 1 mostra de teatre escolar de Torrent. Portem des del 1997 organitzant aquesta mostra de teatre escolar per a que vosaltres, espectadors, i els actors i les actrius puguen mostrar-vos el treball que porten fent durant tot el curs. Encara que enguany va ser una mostra un poc diferent. Tenim obres d'altres edicions anteriors i també obres que s'han muntat aquest curs, a pesar de les dificultats. No serà el mateix, perquè la màgia del teatre està als ulls i al cor dels actors i també del públic en l'actuació en directe. Però des de Cucurucú Teatre estem molt contents d'haver pogut organitzar aquesta mostra de teatre escolar, encara que diferent i amb dificultats. Vull donar les gràcies als grups participants, als centres educatius, també a l'Ajuntament de Torrent i, per suposat, a tots vosaltres. Gràcies i que comence l'espectacle. On està la mama? Segur que estarà escoltant d'alguna persona amb el cor.
Qui vol ser a la nostra història de pirates princeses? Deixa-lo, que siga el que vulga. Continuem. I will try, but it's very difficult for me. Què has dit? I will try, but it's very difficult for me. Es muy difícil para mí, pero lo intento. Vinc a portar-li una oportunitat única per a estalviar temps. Que el temps és or! Mira, mira! S'estan adonant que tots dos tenien raó, però també que estaven equivocats. Momo és una xiqueta que sap escoltar com cap altra persona sap. Tots els que la rodegen la estimen. Però un dia, els habitants de la seva ciutat deixen de tindre temps per a les coses importants. Escoltar-se, jugar, llegir o simplement seure a veure un amanecer. L'únic important és la competitivitat, la manipulació, la productivitat i estalviar temps i més temps. Momo descobrirà qui està manipulant als habitants de la seva ciutat, els homes grisos. Podrà Momo ajudar als seus amics a trobar el temps desaparegut? Buf, quin avorriment! I damunt, tot això segur que està ple de germens i bacteris i virus. Si almenys estigueren així, Gigi o Cicerone per a contar-nos una de les seues històries... De segur que m'ho han anat a veure com a gran avepo, o deixar tot sempre tan net. Jo no entenc per què fa això. És molt avorrit veure com treballen els majors. Però Bebo no és com ningú altre. Jo crec que ens recorda la mateixa Momo. En què? Els dos escolten amb molta atenció i a més pensen molt les coses abans de dir-les. Sí que tens raó, escolta paregut a Momo. Tens raó, escolten el que dius, però també com ho dius. Escolten amb el cor, això és el que fan. I hasta sí el que tot ho sap. Vinga, no us baralleu. Tinc una idea, per què no comencem a jugar i quan vinga Momo que juguem nosaltres? Sí! Mireu, jo he portat un llibre de princeses olvidades de la història. Es diu Oblidades. I què més dona? Hi ha tot un de xiques pirates al llarg de la història. Per què no us inventem un conte de princeses pirates? Sí! Hi havia una vegada, fa molt de temps, a les terres d'Irlanda, una jove princesa que ajudava al seu pare a comerciar. Va aprendre a lluitar amb espasa i les primeres armes de foc, Estrabut. Es deia Glòria Mare i amb ell va aprendre l'ofici de la pirateria. Però els pirates no eren lladres. Sí, però en una època on hi havia una gran desigualtat. Els rics eren immensament rics i els pobres eren molt pobres. Jo he llegit que als vaixells podria entrar tothom. Això és mentira! Les dones no podien! Però sí, les persones de color, que a la resta del món eren tractades com esclaves. Cap de les dues té raó. És cert que no era habitual que les dones foren pirates, però sí que en van haver-hi.
Ja, va existir, encara que no era princesa, només noble. I tampoc és cert que les persones de color foren esclaves a tot el món. Però sí que hi havia esclaus a tot el món. Sí, però de tots els colors i tipus. El que tenen en comú tots els esclaus del món és la seva falta de llibertat. No poden decidir què fer amb les seues vides. Bé, estem ací per a contar-nos una història o per a fer un treball d'escola. Això què més dona, si la nostra història no és real? Aleshores, continué jo. La princesa Grania va reclutar una tripulació de famosíssims pirates per plantar-li cara al seu enemic, el regne d'Anglaterra. Jo seré... Artemisia, la reina almirall de Pèrsia. Però això no regnava molt abans de Grania? Dona igual. Doncs jo vull ser Mary. Ell és xic, que era boníssima lluitant. I jo, Annie Bonny, que anava en el mateix vaixell que Mary. Mira, ho posa així. Doncs jo vull ser la princesa Nairuga d'Àfrica, que s'ha fet pirata per alliberar els esclaus. Però això no està llibre. Dona igual. Estem fent una història inventada. Pot ser que nosaltres vulguem, com fan Cicerone. Pues aleshores jo seré Calico Jack. He sentit que no era un pirata molt sanguinari. No m'agrada molt la... Sang stop! Ara no estic jugant a això. Com continua la història? El vaixell pirata de Grania i tots els seus amics van lluitar en moltes batalles i li van posar molt difícil a l'exèrcit de la reina anglesa, Elizabeth I. Així que la reina va cridar a Grania per negociar. Jo vull ser la reina anglesa. Can I play too? Ja ha dit l'anglesita aquesta. Parla en cristià! Ei, vosaltres no us claveu amb ella. Tan sols preguntar si pot jugar. Però si no sap parlar... Que tu no entengues l'anglès no vol dir que ella no sàpiga parlar. Vinga, no us baralleu. Però una cosa és que entens la nostra llengua perquè no la parles. I am embarrassed. Com va estar embarassada? Això és una barbaritat! Tu sí que dius barbaritats. Ha dit que té vergonya. No tingues vergonya, dona, si no passa res. Si això qui té boca s'equivoca. He will too, but it's very difficult for me. No et preocupes, nosaltres t'ajudarem. I vosaltres, més clavant-se la people i més ajudar. Comencem a jugar? Però si també hem terminat la història i falta gent per elegir personatge. Dona igual! Momo, has arribat just a temps. Qui vol ser la nostra història de pirates princeses? Doncs jo seré la gavina missatgera de la pau. Però això no és una paloma. Es diu Colom. Dona igual, si Momo vol ser una gaviota, que siga el que vulga. Es diu Gavina. Sí, el que siga. Continuem? Sí! Mira, neno, jo he vingut a parlar amb tu i amb Momo per a que vegis la meva bona voluntat, però és que tu no poses de la teua part. Que jo no poso de la meva part. Mira qui parla, eres una babadua, una poca solta, una poca vergonya, una licri. Veus, Momo, i què d'aguantar? Aguantar tu tens un marro que te'l xapes. Va ser tu la que em deixà veure les begudes i els entrepans de nit. Et vaig dir que m'apuntares, que et pagava avui. Sí, clar, i avui arribes amb les butxaques buides. Pensava que si t'arreglava eixa paret de la taverna que se te va caure, et pareixeria un bon pagament. Tu el que vols és estafar-me, que ens coneguem, Nicole. Si no, aquí sant em pintes totes aquelles barbaritats a la porta de la taverna. I tu a quin sant me tires de la taverna, diguem-me, morosa, poca vergonya, estafadora? No m'agrada gens que us baralleu. Disculpa, Momo, és aquesta, que és que ho molesta. Mira el que t'he portat, és un guisao de la meua dona. No li facis cas al garrot este. Segur que t'ha posat mitja ració només. Jo, pel canvi, t'he portat un tamboret per a la a casa. No m'agrada... Per què us dic aquestes coses tan dolentes l'un a l'altre? Perquè estic enfadat.
Mira, mira, ara és quan ve el millor. Què passa ara? Tots dos s'estan adonant que tenien raó, però també estaven equivocats. I a fet que s'adonen de tot això només una pregunta? Sí, i de vegades només li cal una mirada. Ja, discul. Sí que és guai, sí. Ara que ho pense bé, pintar-te totes aquestes coses a la porta de la taverna ha estat molt mal. Ho lamento. Jo tampoc hauria d'haver-me posat al final quan em vas dir que em podies arreglar aquella paret de la taverna. Ara que ho pense pareix un bon truc. En realitat en valencià es diria una bona barata, però quasi ningú coneix aquesta expressió. Aleshores, tot solucionat? Sí, tot apanyat. Estàs mirant la lluna, veritat? Sí, m'agrada quan es pot veure la lluna, però encara no s'ha posat el sol. Sí, a nosaltres també. Com us ha anat el dia? Molt bé, hem estat des de les 3 de la vesprada fins ara mateix amb unes turistes alemanyes molt simpàtiques. Hem anat a la torre, al castell, a la catedral. Els hem portat per la part antiga de la ciutat i hem contat infinitat d'històries i d'anècdotes mentre que fèiem el tour. Em conteu una història? Clar, de què la vols? Em dóna el mateix, conteu el que vulgueu. Doncs hi havia una vegada una xiqueta que es deia Momosan i vivia a la vall de Vent. Era una xiqueta molt bonica, intel·ligent, forta i valenta, però hi havia una cosa que li preocupava. Per això, cada poqueta nit anava a la teulada més alta del molí de la vall on vivia i se'n quedava mirant les estrelles i la lluna mentre que se quedaven en un fons negre. Què li preocupava a Momosan? Moltes coses. Era la princesa i es preocupava molt pel seu poble. Un dia es preocupava en com podia millorar les collites per atendre els herbes per a l'hivern. Un altre, en les disputes que n'hi havia entre els seus súbdits. Però eixa nit, Momosan li preocupava tota la contaminació que n'hi havia a terres, mars, oceans, tota la gent del seu poble i de regnes veïns que compraven i tiraven les coses amb molta rapidesa. Reflexionava en com podia fer que els recursos de la terra no s'esgotaren. Però Momosan, mentre pensava totes aquestes coses, una cosa molt sorprenent va passar. Quina? Va caure un estel fugaç molt prop de la vall on vivia Momosan. Momosan va agafar el seu ultralleuger planador i va anar a veure què hi havia passat. Us pareix si continuem contant la història mentre passegem? Vull anar a dur la de por. Clar, continuarem la història pel camí. Per on anava? Momosan anava volant a veure què havia caigut del cel exactament. Doncs, quan va arribar, el primer que va veure que desplanjava va ser un cràter a la falda d'una muntanya. I es va apropar amb molta cura per no xocar amb cap paret de roca. I al centre del cràter va trobar una esfera de la grandària d'una persona. Dins l'esfera va veure un jove de color verd que estava dormint. Va obrir l'esfera, però no podia. De sobte comença a eixir vapor per un esclet i Momosan pegà un pot enrere espantada. Ai, fins i tot m'espantat jo, les persones valentes també s'espanten. Les persones valentes sap que la por no pot paralitzar-los. Per això Momosan s'apropà a l'esfera que estava tota atrapada pel vapor i el jove de color començà a despertar-se.
afortunat de tindre tan bons amics. Com us ha anat el dia? Excel·lent! Meravellós! Excellós! Molt bé, quan he arribat a l'amfiteatre m'estaven esperant tots per a jugar a un joc molt divertit de princeses pirates. Després, Lili Cicerone va contar una història preciosa de l'inici. I el teu dia com va, Beppo? Ha estat bé, però estic un poc preocupat. Què et preocupa? La gent. Concreta un poc més, Beppo. Què et preocupa de la gent? No somriu quan va pel carrer. Estem avui així per a decidir quin serà el color corporatiu. En primer lloc, el president dirà unes paraules. Som els lladres de temps. Tenim una missió per assegurar la nostra supervivència. Estafar els humans perquè invertisquen el seu temps en el nostre banc de temps. I així assegurar-nos un subministrament il·limitat de temps per a nosaltres. President, vostè és brillant. Gràcies, però no em tornes a interrompre. Com anava dient, com a president de lladres de temps que sóc, propose que el nostre color corporatiu siga el negre, el millor color de tots. Molt ben dit, senyor president. Ejem. Disculpe, president, però a mi em sembla que el blanc és una millor opció. Els humans associen el negre amb coses dolentes, mentre que el blanc és un color pur i net, com el temps mateix. Doncs m'agradaria que anaren de roig. Si ho volem excloure, això és el millor color. No, el verd és el millor, el color de l'esperança. Seria una gran ironia que el portarem nosaltres. Què dius? El blau. Ell ha de ser el nostre color. No, però anem utilitzant A la sala. No podem perdre el temps discutint sobre aquest tema. Hem de començar amb la nostra missió. Com més pronte, millor. Doncs utilitzarem el negre, perquè jo ho dic i per alguna cosa sóc el president. Ejem. Disculpe, president, però jo sóc la presidenta i dic que utilitzarem el blanc. ¡Han pedido ciertos los pintores! Així està millor. Què us sembla si barretem el negre i el blanc? Aleshores anirem de gris. Està bé. Vale, sembla apropiat. Vots a favor de que el nostre color corporatiu siga el gris? Perfecte, doncs aprovat per unanimitat. I ara vestim aquí a treballar, no hi ha temps a perdre.
Matilda, com estàs? Molt bé, fa 2 setmanes que no eixim del parc. Això és molt bon senyal. I tant que ho és. Toca fusta, no us vaig a cremar res. Tranquil·la, per això estem nosaltres. Però avui és el meu dia lliure. Millor que no es creme res, que si no tindré que anar-me al treball corrent. Venies només a saludar o volies fer alguna cosa? Doncs vull una nina d'una, la millor que tingues. És que és l'aniversari de la meva neboda Elisabet. Ja saps, la filla de la meva germana i el seu marit anglès. Ai, sí, William, li diuen, no? És tan ben plantat, o siga, la teua germana té molta sort. Sí que la té, però la pobra acaba d'arribar i no parla molt per valencià. Per això vull fer-li un regal molt especial. Tinc el millor per a tu. Ui, ja estàs així, encara sort. Creia que arribava tard. No seria la primera vegada. Com dius? Que no vas retardada. Ja arriba l'entrevistat? No serà aquest. No, aquest s'ha sentat fa una estona i no m'ha dit res. No crec que siga l'entrevistat. Avui li toca a Marc Animalot, el biòleg que ha rebut el Premi d'Investigació de la ciutat. Vinga, que ho vas a fer molt bé. Però estic molt nerviós. Jo estaré amb tu tot el temps. Eixirem per la tele, quina emoció! Hola, jo soc l'Aina, l'entrevistadora. La becària diria jo, així no veiem ni un cèntim per la nostra feina. Encara sort que tinga el refons d'ingressos, que si no... Sí, és ell, i jo soc Mary Goodletter, la seva dona. Encantada, li sembla bé si comencem, senyor Animalot? Doncs clar, a que si és el meu? Sí, estic preparat. I jo també estic preparada, que m'he ficat de diumenge per eixir a la tele. Ah, vostè també hi, senyora Goodletter? Doncs clar, com anava a fer el meu marit una entrevista i sol, a més, és molt tímid, saps? Wills, prepara la càmera, es pot saber què fas? Va, dona't aire. Volien alguna xorina? No estem interessats a perdre el temps. Venim a oferir-les una oportunitat única per estalviar temps. Estalviar temps? I això com es fa? Ha escoltat vostè el dit eixe de... El temps, això? Sí, clar, és una frase feta. Doncs nosaltres som els agents de la primera caixa d'estalvis de temps i tenim un apartat que no li podrà rebutjar. Si obre avui un compte al nostre banc de temps, per cada minut estalviat li regalem 10 segons. Però això no sembla molt. Pot ser que no sembli molt, però pensa bé, la limitat de 10 segons. El temps que vostè tarda en ficar-se en sabaters abans d'eixir de casa, un sospir. Un no res, el temps que es mira una flor abans de venir a treballar. Aquests 10 segons són els interessos. Vostè disposaria de temps que ha estalviat més els interessos. Sí que pareix una oferta interessant, però com s'estalvia el temps? Que no sap com s'estalvia el temps? És la mar de senzill. Doncs, per exemple, donar les coses més ràpidament i deixar passar les coses superflues. Mary, vostè és mestra, veritat? Aleshores s'ha de donar la matèria del llibre més ràpidament i ficar molts exàmens. D'aquesta manera, els xiquets s'aprendran més ràpidament i vostè s'estalviarà moltíssimes hores de feina. En el cas del seu marit, haurà de desenvolupar un sistema de comprovació científica més eficient i dedicant-li menys temps al treball de camp. Estàs dient que passe més temps introduint dades a l'ordinador i més temps observant els animals i el seu hàbitat? Perfecte! Ho heu entès perfectament. I en el meu cas, en lloc de dedicar-li 1 hora als entrevistats i 2 al muntatge de vídeo, reduir-ho a mitja hora d'entrevistats i 1 de muntatge de vídeo. Però així no faríem pitjor la seva feina? Al contrari, serà molt més eficient. Però què creus que estàs fent? Perdó, no he pogut contenir. Si algú s'adona compte de que no ens oblides, estarem en greu perill. Aleshores, què puc fer per que s'adonarà en algun moment? Ara mateix, la cúpula de la Caixa Estalvis de Temps està molt ocupada amb la nova campanya de comptes preferents. Però jo pensava que això no estafa, mare.
No em digues així fora del refugi, i clar que és una estafa. D'aquesta estafa depèn la nostra supervivència i els presidents s'ho prenen molt seriosament. Aleshores, què puc fer per a que no ens descobrisquen? Passa desapercebut i no li donis les teues dades a cap agent, entès? I ara dissimula. Ens encanta que el resoldre els seus dubtes estima el client. Ja tinc totes les teues dades. Gràcies a vostè, agent MH246. Jo també tinc les dades dels nostres clients. Estem al vostre servei. Gràcies per confiar en la Caixa d'Estalvis de Temps. Bé, crec que ja ho tenim tot. Prepararé els exàmens per a demà i jo tinc que introduir dades a l'ordinador. Pareix que ja ha començat. Alguna cosa no va com toca. He d'estar atent, perquè s'aveïna un canvi de vent. Ja no tenen temps per a res. Els meus pares han deixat fins i tot de netejar. Ja ells saben que odio que les coses estiguen brutes. Jo he vist a vegades abans de vindre i estava molt estranya també. M'ha dit que no tenia temps per a jugar. Jo penso que la ciutat s'està tornant boja. Per cert, ¿habéis vist a la meva amiga imaginària? Així l'única que està boja eres tu, Beris. Beri té raó, a la gent de la ciutat li passa alguna cosa. Dan i Miguel Ángel fa dies que no venen. Jo sé exactament el que passa. Des de fa uns dies, uns agents molt extranys vestits... I jo! I aquests mateixos agents estan estafant a la gent per a que estalviï el temps. Però com s'estalvia el temps? Estan bojos o què? El temps és el que és? Per a nosaltres està claríssim, però els majors ho veuen d'altra manera. Jo no, ens estan furtant el temps. Això és una estafa. Aleshores hem de fer alguna cosa. Per què no fem una manifestació? Sí! Aneu a fer manifestació? Ja, mam, estan mal. Nosaltres ajudar. Sí, anem a fer una manifestació per a dir-li a tothom que els lladres de temps s'estan prenent bastant per accions de la Caixa d'Estalvis. Ok, come on. Hola a tots, us hem vist abans i anàvem muntant una bona pel carrer. A què venen aquestes cares llargues? Si fa mitja hora anàveu pegant grits per ahí. No ha servit per a res, ni tan sols dir ser honesta nada del que intentàvem dir. És inútil, les manifestacions no serveixen per a res.
Això era una manifestació. Què reivindicàveu? Més festa a l'escola? Això és una cosa seriosa, no estem de broma. Jo pensé que tenim que organitzar un pla per a dir la veritat als majors. Yes. Doncs Aurora i jo hem d'anar, no sé. Bye, bye. Però vindreu demà? No sé si tenim temps. Tenim que fer els deures. Ho sentís, jo no volia. No ha sigut culpa teua, Cicerone. La bogeria i desesperança dels adults estàs començant a afectar als xiquets. Més raó, per què fem alguna cosa? Però el què? No per molt pensar, se'ns va córrer algo més pronte. Gili té raó, serà millor que anem a casa a dormir i demà ja pensarem en una altra cosa. Yes. Adéu. Vamos a juntarme vida. Tú y yo. I era necessari que jo t'acompanyara fins ací? Molt necessari, president. Aquesta xiqueta és diferent, és perillosa. Ha de veure amb els seus propis ulls. Està bé, però estic segur de que aquestes nines seran més que suficients per a comprar el silenci d'aquesta xiqueta tan especial. Pues jo no estic tan segura. ¿Qué está ahí? ¿Beppo eres tú? No soy yo, la gent d'X146. Tu deus ser la famosa Momo, veritat? Què voleu de mi? Per què són tan espantada, xiqueta? Ni que foren fantasmes! Venim a donar-te un regal. Per què voleu donar-me un regal? Doncs perquè eres una xiqueta molt bona i és el teu aniversari. Jo no sé quan és el meu aniversari, mai l'he celebrat. Més raó encara, aquestes nines són les més boniques i les més llestes de tot el món. Mira, fins i tot camina sola. Pentina, fes-me molts pentinats. Clar, com vos agradaria que us pentinara? Jo no tinc molta experiència, mai m'he pentinat, però ho intentaré. Prova a tocar-li la roba. Vull molts vestits. Aquesta maleta plena de vestits pot ser també teua. Però jo no vull canviar aquesta roba, van molt guapes així. Però no és que estiguen més guapes encara? Tenies raó, aquesta xiqueta és dura de pelar. Però ja veuràs, caurà. Per això l'he cridat, senyor president. Voleu que siguem amigues? Vull molts vestits. Si almenys no parlaren, seria més divertit jugar amb elles. Podria ficar-li jo la veu. Un dia pilot, pirata o princesa. Però així, quin avorriment. Bé, vols la nina, mama? No sé. Ah, ja sé què estàs pensant. Creus que és un regal massa car. No et preocupes. No, no t'has de preocupar perquè és un regal. Perquè passes d'aquestes manifestacions tan avorrides i tu passes millor jugant amb les teues nines. Lisa, posa't ja, no? És que... No aniràs a dir-me que no la vols! No, moltes gràcies. És un regal molt bonic. Molt bé, Momo. Així ens agrada. Bona nit, bonica. Bona nit. Ens hem quedat nosaltres soles. Com de guapa creus que sou? Pense que sou molt boniques, però a la vida hi ha més coses a banda de ser guapa. Hi ha algú ahí? Sé que hi ha algú. Una tortuga. Vine amb mi? On vols que anem? Fugir? D'aquí, les persones grises ja s'han anat. Que tornaran? Val, doncs et seguiré. Cassiopea, així et dius? Encantada de conèixer. Jo soc Momo.
trucat. Momo? Momo? On està Momo? Com de guapa creus que sóc? Creies que podries fugir de nosaltres? No, aparteu! He vingut a buscar a Momo, no us l'emportareu! Em sembla que has fet tard. Els nostres companys ja s'han portat a la teua amiga. No, no pot ser. Anirà la policia! Creus que creiran a un vell escombraire mig boig? Hauran de creer-me, sempre dic la veritat. I al món sempre passa el que ha de passar, veritat? Sí, el que és més xulo. Què pots fer per ajudar-la? És ben fàcil. Estalvia 100.000 hores i et tornarem a la teua amigueta. I si no, sempre pots provar amb la policia. La casa Casiopea? Creia que era casa nostra. Benvinguda, Momo. Jo sóc Mestre Secundus Minutius Hora. Hola, encantada. Per què dus tan rellotge? Doncs per mesurar el temps que era, el que és i el que serà. I per alguna que altra cosa més. Veig que no m'entens. Jo sóc el guardià i administrador del temps a la Terra. Vaja, deus de ser molt important. Que divertida és la nostra amiga. Saps per què estàs així, Momo? Perquè em persegueixen les persones grises. Molt bé, xiqueta. Les persones grises t'estan perseguint perquè eres molt perillosa per als seus plans. Eres l'única que pot alliberar la ciutat i ells ho saben. No deixaran de buscar-te. Per això he anat a per tu. Així estaràs segura, però no pots quedar-te si vols ajudar els teus amics. Els meus amics els he deixat en mans dels arbres de temps. Com es puc ajudar? Primer has de comprendre. Així guarda tot el temps de la humanitat. Les persones grises o lladres de temps volen aquest temps, o millor dit, el necessiten per viure eternament. Són uns paràsits que s'alimenten dels preciosos temps de la humanitat i que no dubtarien en esclavitzar a tot el món per tal de fer-se amb l'última hora de temps. Tu has de ligar-ho. Però com? Jo només sóc una xiqueta, no sóc poderosa, no puc fer res. T'equivoques, tu eres molt poderosa. Tens el poder de resistir-te a les mentides de les persones grises i veure el que ells no volen que veges. I el que és més important, pots fer que els demés vegin per si mateixos qui són les persones grises en realitat. Li mostra les flors? Ah, sí. Mostra-li les flors. Estàs segura, Casiopea? Ara et mostraré el secret millor guardat del guardià del temps. El que ara veuràs no es pot descriure en paraules. Entraràs a la sala on es guarda tot el temps passat, present i futur de la humanitat. És el que Casiopea ho anomena flors, però és el que les persones grises busquen tan desesperadament. Estàs preparada? Estic preparada, Mestre Hora. Anem.
que donar, perquè t'ajudarà a fer el que s'ha de fer. Però, gràcies, però com sabré què he de fer? Jo no puc dir-te el que has de fer. Només tu pots decidir el que has de fer una vegada arribi el moment. Però jo aniré amb tu. I jo sempre estic amb tu. Ara vés-te'n i quan arribi el moment, trau la flor i tindràs una hora extra de temps. Com sabré que ha arribat el moment? Ho sabràs tant. No et preocupes i bona sort. Momo, de veritat eres tu? Quant de temps? Ho sent, ara no puc parlar. Faig tard a la guarderia. És una nova escola? No, és la guarderia. Serveix per a quan hem terminat de fer l'escola. Fem coses productives, com arreglar productes estudiats, aprendre més matemàtiques, també resolem problemes de lògica. I també jugueu, no? Jugar no és productiu, encara que trobo a faltar quan jugàvem al vell amfiteatre. Encara que estava tot brut i ple de pols, era divertit. On està la resta de gent i els nostres amics? Tothom està treballant. Però sí que no haurem de treballar. Tens raó, tenim que fer alguna cosa. Vull no aniré a la guarderia. Has vist la meva amiga? És una tortuga i es diu Cassiopeia. Clar, anem. Millor per l'altre costat. El pardal està volant, repetís, el pardal està volant. Això que no significa? Que Momo està en marxa. Tu sigues, pardala. Deixa les ximpleries i concentra. Tots els agents han de seguir a Momo. Per cert, no està sola. Millor. Tu ets la que anava amb Momo? Què vols? Vols que et ajudi? No saps qui sóc jo. Com saps tot això? Val, què necessites? Això és cosir i cantar. No per res sóc el millor hacker de la ciutat.
Doncs anem! De tot això és el que he pogut encontrar per a disfressar-me com tu. Tranquil·la, les persones grises no es fixen en aquestes coses. Bé, alhora sientes completament el pla. Vols que jo em faci passar per tu, que vaig a un carrer de la perifèria que no saps molt bé on està, i em deixes seguir per eixos lladres de temps que ens estan fent la vida impossible a tothom, mentre que tu busques en la caixa d'estalvis el magatzem on les persones grises tenen tot el temps guardat i alliberen les flors d'una hora que tenen guardades. I jo em pensava que Berit era la que estava boja. Ah, no, ho faré. Recorda, si et trobes en Castellà t'ajudarà. Clar, com veure una tortuga que parla missatges en la closca. Vinga, bona nit. Una altra vegada? Me cago en el... Ja t'ho he dit. No, anem! La ves! Va corrent! No serà més ràpida que nosaltres. Espera, sí. Vinga, les dues, anem més ràpidament. Tu eres Casiopea. Sí, estic ajudant a Momo. Busca més hora. Val, gràcies. ¿No podéis anar un poquet més de pressa? Agafeu aquesta xiqueta de dimoni! O si no el Botoni vindrà per vosaltres! Ja estan arribant. No córregues, camines d'esquenes i avançaràs. Vostè és més hora? Vinc de part de Momo. Ja ho sé, xiqueta, ho has fet molt bé portant-los a tots fins ací. Sí, ja venen! Estan ahí, la xiqueta ahí! Més hora, ja és nostre! O millor dit, tots vosaltres sou meus. Xiqueta, ara m'adormiré. Tu no et preocupes. Què? La promissió temporal ha caigut. Per això maleïdora ha tancat la porta. Deu d'haver-se adormit i el nerv del món sencer s'ha parat! I ara què fem? Hem de tornar a magatzem. I si ens acaben les píndoles? Però a mi ja no queden! Ràpid, tornem al magatzem. Allí ens aprovisionarem. No, per favor, no hi deixeu així. No! Vinga, banda de gossos impresentables! Eixe bordall ha d'estar acabat abans de poqueta nit! Tu fes més pastera, tu porta'm els maons i tu assegura't que eixa finestra quede nivellada! Nicole, ¿eres tú? Momo? Momo, no em digues que no t'has posat a la construcció? No, yo vinc a buscar la manera d'entrar a la caixa d'estalvis. Això pareix una fortalesa. Què et portes entre mans, Momo? Vinc a alliberar el temps de tots. Però això és una botxeria! Tu saps el que ens ha costat estalviar tot aquest temps? I per a què, Nicole, per a què estalviar tot aquest temps si després no gaudisses? Mira, Momo, en esta vida no pots fer sempre el que te doni la gana. Ha arribat el moment.
Ara estem per a tu. Serà una porta gran al magatzem. He d'alliberar totes les flors i així els lladres de temps desapareixeran. Hola, Momo. És un plaer conèixer-te al fi. Què vols de mi? Vinc a ajudar-te. Per què m'ajudes? Perquè això no és vida. Depenim d'aquestes píndoles de temps, a banda de fer miserable la vida d'altres. No puc suportar-ho més. Però abans de que tot acabe, vull dir-te una cosa. Nosaltres, els lladres de temps, no hem sorgit d'un no-res i molts com nosaltres poden sorgir arreu del món. Recorda el que et dic i estigues sempre alerta. La porta que busques està allí, en aquell corredor. Gràcies. Espera, Momo. Puc demanar-te un últim favor? Clar. Dili a Wills, dile al meu fill que l'estime i que estic molt orgullosa d'ell. Deixa'ls passar! M246! Ja és massa tard. Què vols dir? Hem d'arribar al magatzem. Només em queda un minut de temps.
Això ha funcionat perquè vosaltres heu funcionat. Les dues coses senceres. Enhorabona.